Hola, booktokers! Jo soc Norena Gómez de Rostelló, de primer batxillerat G, i benvinguts una setmana més a la meva recomanació de llibres setmanals. Avui vos vinc a presentar aquest llibre, que s'anomena Jo soc la Malala i va guanyar un Premi Nobel de la Pau. Aquest llibre està compost per 257 pàgines i podem trobar fotografies de la pròpia escriptora, Malala Yousafzai. Narra la història d'una noia que va ser tirotejada pels talibans per defensar el seu dret a l'educació. Com he dit abans, la història és de Malala, que va ser tirotejada pels talibans ja que defensava el seu dret a l'educació, ja que en el seu país les nines no podien anar a escola o no tothom podia tenir la mateixa educació. Ella mateixa, en aquest llibre, conta totes les històries que va passar i per tots els tirotejos que va passar i fins i tot la seva experiència personal i mostra fotografies reals. Gràcies a l'escrit d'aquest llibre s'ha convertit en un símbol molt significatiu per la protesta de la pacificat. Gràcies a ella també s'ha fet una pel·lícula, encara que és millor llegir el llibre. La meva experiència llegint aquest llibre és que moltes vegades sentim xerrar o no xerren de que realment estan passant aquestes coses o que hi ha gent que no té dret a la mateixa educació que tenim nosaltres. Però aquest llibre reflexa que realment hi ha persones que estan patint per això i nosaltres no m'ho donem en compte. Per acabar, m'agradaria llegir-vos una frase que va posar ella a la seva contraportada, ja que quan la vaig llegir me va impactar molt. I diu: Jo soc la Malala. Us faré creure en el poder de la veu d'una sola persona per inspirar canvis d'abast mundial. I fins aquí la meva recomanació setmanal de llibres. Espero que vos hagi agradat i llegiu-lo!